Màquina d'omplir pesatge de grànuls de civada adequada per a tot tipus de grànuls i materials sòlids. Es tracta de materials flexibles per a màquines que es poden seleccionar segons els materials del producte. Equipat amb una coneguda combinació ultraminiatura nacional, la velocitat d'ompliment és ràpida i la precisió és elevada. Adopta un motor elevador de desacceleració, sistema de control d'alimentació automàtic. Quan falta material i el mecanisme d'elevació del tipus cubeta està completament tancat. No contaminant, sense fuites, alimentació, pesatge, omplert i control complet d'automatització.